Des de molt antic i dins d'aquestes terres tan veïnes de la Mariola, de l'Ull del Moro i del Montcabrer, han passat moltes coses. Han passat els dies, les hores i també els homes, l'un darrere de l'altre, amb l'esforç quotidià que comporta el viure. Hola, bona vesprada. Soc Joan Gadea, soc actor i avui, bueno, tots estos Nadals estic ací al Teatre Principal d'Alcoi fent representacions del Belén de Tirisití, que és un retaule nadalenc típic alcoià i ja té més de 100 anys d'existència. Així vos presente a l'actor principal, que és el Tirisití. Tirisití, saluda. Molt bé. I vos convide a que, si no ho heu vist, que vingueu ací al Coi a veure-lo. Però bé, el motiu principal de parlar-vos no era, a banda de convidar-vos al Tirisití, sinó de convidar-vos també a les jornades de novadors que tindran lloc el dia 2 i 3 de juliol a l'Escola Superior Politècnica del Coi. Així és que aprofite també la vinentesa per a desitjar-vos bon Nadal i, com diu Tirisití, adeu xiquets, adeu xiquetes, bon Nadal a tots. Treballeu, treballeu, que tu no treballes. No, per què? Perquè eres l'amo. L'amo de què? De tot.